Hola, grufals i ratolins, com esteu? Bé? Avui anem a estudiar un poquet les síl·labes. Mireu, segur que ja sabeu tret les síl·labes que vos vaig donar del sil·labari. Jo me les he retallat i les tinc així. Podeu jugar de moltes formes, per exemple, podeu agafar qualsevol a l'atzar i endevinar quina és, o llegir-la. Bu, per exemple. A veure una altra... Ui, espera que són molt xicotiues. Bo, una altra. També podeu fer paraules. Per exemple, lupa. Lupa, ja hem fet una paraula. També podem jugar, per exemple, agafar i tindre molta memòria, molta. Es mesclem i anem ficant així, per exemple, vi, ve, bo. I n'hi ha que en recordar-se en quin ordre les hem ficat. Per exemple, esta quina era? Jo crec que era la B. A veure si ho hem encertat. Sí. Esta quina era? Esta és la bo. I esta quina era? Esta és la vi. Bueno, podeu fer molt de jocs així. També, per exemple, podeu agafar qualsevol a l'atzar i escriure en una pissarra o en una llibreta. Això són idees per a fer. Un altre joc que se m'ha ocorrit fer en les síl·labes és, si teniu pòssits o trossets de paper, escrivim la primera síl·laba per les que comença, per exemple, aquestes joguines que tinc així. I després anar ordenant. Per exemple, jo tinc esta d'ací, que és el cavall, ho fem si voleu en palmes, cavall. Quina és la primera? Ca. Doncs busque, espera, mira, així n'hi ha una K. Doncs la posem damunt. Una altra joguina, per exemple, esta d'ací. Ho fem en palmes si voleu. Tigre. Quina és la primera? Ti. Mira, ti. I la posem així. Busquem una altra. Per exemple, se me corre esta. Això és una cadira, doncs la fem en palmes, en síl·labes. Ca, di, da. I busquem la síl·laba K. Mira, així en tinc una. La K. Una altra, per exemple, este que m'agrada a mi molt. Gos. Esta, mira, solo és que una. Gos. Go. Busquem la go. Mira, així la tenim. Podem estar tot el temps que vulguem jugant. Vaig a fer 2 o 3 més per no cansar-vos i ja parem. Mira, per exemple, esta d'ací. Maleta. Doncs ho fem en picant les palmes. Ma-le-ta. Ma, la primera. Ma, doncs així. Ui, m'ha cregut. I, per exemple, esta que m'agrada a mi, que m'encanta este animalet. Això és un mussol. Sol. Mu és la primera. A veure si la tenim. Esta no la tenim. Esta era la trampa. Esta no la tenim. Bueno, podeu jugar en casa a fer-ho, és buscar algunes joguines i en els pòssits ficar-se síl·labes i ja veureu si trobeu la primera síl·laba de cada joguina. Després, una altra coseta. Vos deixaré un enllaç en un PDF que vos apareixerà això d'ací. I també és un joc de síl·labes. Es juga en daus i depèn del número que tisca, tens que veure quina lletra sona. Per exemple, buscar una lletra. Per exemple, tira el dau. Més fàcil si jugue i ho vegem. M'ha eixit un 2. Busque i diu, on sona la E? Doncs jo busque. Sol, sona la E? No. Poma, sona la E? No. Avió, sona la E? No. Porc, sona la E? No. Guants, sona la E? No. No hice ninguna, ahora es en esta. Peix, sona la E? Sí, pues ahí esta la podríem tachar. Si no se la podeu imprimir, no passa res, podeu jugar simplement en l'ordenador i veure quantes, per exemple, sona la E. Tirem altra volta, anem a jugar una altra vegada. El 5.
pues el 5, a veure, que no m'hi veig, fica, sona la U. A veure, vaig a començar al revés, perquè ja no m'hi sia res. A veure, Peppa Pig, sona la I? Ai, la U? No. Cook, sona la U? Cook, sí, esta sona. Corona, sona la U? No. Ara no sé si és Calamardo o Patricio, crec que és Calamardo, Pues si és Calamardo, sona la U? No. Gos, sona la U? No. Pues podeu jugar moltes vegades així. Si la imprimiu, superbé, perquè podeu tatxar-se, fer com un bingo i contar les creus que haveu acertat. Per exemple, si jugueu el papa i la mama o dos germanets, a veure qui tatxa més. Si no és així, pues simplement és tirar el dau i a veure on sona. I així anem aprenent les síl·labes i les lletres. Espero que estigueu tots super bé i feu les tasques genial. Adeu!